Té la paraula la senyora Marta. Gràcies, senyor alcalde. Bueno, Josep i Pere ho han dit molt bé, això és un parche més de tot el procés. Dóna la sensació de que no saben per on van, fan i desfan segons el moment. I tot això és producte de la pressa, de la precipitació i de la improvisació que vostès tenen. Primer el subsòl era bé de domini públic, després el passen a propietat patrimonial, ara torna a ser bé de domini públic, i així sembla que en els plenaris, sempre que és el tema del mercat, l'oposició diu la seva opinió i vostès s'eviten a contestar o a tirar balons fora. Però jo crec que ha arribat el moment que vostès expliquen al poble per què fan aquestes coses. Entonces, la pregunta és, si ja teníem canviat el subsòl de bé de domini públic a propietat patrimonial, per què ara tornen a canviar-ho a bé de domini públic? Per a fer-li un tratge a mida a una empresa per a que una empresa guanyi diners? Pregunte. Per a accelerar i que s'obri abans el pàrquing? Que algú contesti això, per favor. Gràcies. La paraula de l'oposició, o per almenys pel que respecta al meu grup, no crec que hagin dit ninguna mentira. El plec de condicions és el que és el que anem a aprovar després, i ahir diu que una empresa guanyarà segurs 236.000 euros anuals. Això és el que vostès van a fer. Si el que volien era donar un servici públic d'aparcament, no feia falta gastar-se 7 milions i pico d'euros. En altres pobles, en la majoria de pobles, el que s'ha fet és concedir la construcció i l'explotació o la gestió de l'aparcament. A la ciutat de València, sense anar més junts, s'ha fet això. És a dir, l'empresa haguera construït l'aparcament i l'empresa, al seu risc i ventura, haguera gestionat les places d'aparcament en rotació. A nosaltres ens ha costat quasi 8 milions d'euros, més de 7 milions d'euros, i ara va costar-nos per a 25 anys quasi 6 milions d'euros més. Això és donar un servici públic? I en quins diners pensen construir el mercat? Perquè això és una cosa que se'ns oblida. La seva promesa era que vostès guanyarien diners de vendre les places d'aparcament per a construir un mercat a peu pla per 0 euros. Portem 7 milions i pico enterrats en el pàrquing. Anem a concessionar-li a una empresa quasi 6 milions d'euros per a 25 anys de beneficis assegurats que obtindrà. No s'ha venut ninguna plaça, perquè no hi havia demanda, ja queda demostrat. Hi havia informes de tècnics que diuen que no hi havia demanda de places de garatge. De fet, en les immobiliàries de la plaça del Mercat d'aquella zona hi ha garatges a la venda. No sé quina és la mentira que ha dit l'oposició, no sé quina és la mentira que ha dit el meu grup, com a mínim. I el parc, jo visc en el parc, tinc 28 anys i porto 28 anys vivint allí. Sempre hi ha hagut gent. Sempre hi ha hagut gent. Sempre hi ha hagut els bars que n'hi ha i sempre hi ha hagut la gent que n'hi ha. Sempre hi ha hagut xiquets jugant a futbol i sempre hi ha hagut mares portant-los el berenar i sempre hi ha hagut gent jugant per allí. Ho puc dir perquè ha viscut allí tota la